Bon vespre a tothom, som les 10 i comença un nou programa de Serendipia. Ràdio Manlleu presenta Serendipia, un programa d'improvisació conduït per dos analfabets, Mamar Prat i Albert Vilella. I amb aquesta música de psicosis donem la benvinguda a la nostra pel·lícula, al nostre programa Serendipia. Avui que tenim problemes tècnics, que hi ha alguna cosa? No cal que els comentis, Marc. No? Podries fer veure que no passa res, saps? Tu segueixes És que i la vida és meravellosa, però és que jo no sento res, no m'estic sentint a mi mateix. Jo tampoc m'estic sentint gaire. I per això li deia a la Laia aviam si em podia tocar una mica els cascos. Ostres, pensava que deies que tregués perquè tinguessis el cable més llarg. Mai m'he sabut explicar gaire bé amb gestos. Jo sí que em sento bé. Sou uns pringats, jo sí que em sento. És igual, no? Ja, si la Laia sent, ja està. Espera, ens ha posat el so, ara ens sentim, ara ja no. Ara em sento massa, Ara Enric? vaig. No, va, ja estem bé. Vinga, comencem amb les presentacions de tota la gent que fa possible aquest increïble programa. Comencem amb la segona veu, però no segurament important, Albert Vilella! Hola, bones! Hola, sóc jo. Hola, Albert, com estàs? Doncs avui vinc vestit del partit polític que em representa. De l'Smartbox. O sigui, vinc encamissat, els de YouTube ho podran veure, encamissat de color blanc. I m'encanta. Així la gent, quan he anat a la mesa a votar, doncs ja sabien a quin partit votar. A on anaves, no? Ja sabien el que. Sí. Em faltava... Enric. És veritat que he anat a confondre una mica perquè no m'he posat Comina Georgi. Amigo. I t'ha faltat la... I tampoc m'he retallat el bigot. I el suèter. Faltava... El suèter, no, però aquest ja és una mica més de Ciutadans. Exacte, faltava una mica... I en Lucas. No relacionem... Sempre hi ha de ser, sempre. Faltava el Fatxalego. Doncs després de comentar la indumentària del nostre col·laborador Albert, passem, sisplau, a la secció de productor / col·laborador amb el nom de l'apoderat Eloi Rubio! Apoderat de tot. Eloi Rubio, persona apoderada. Sí, soc una persona... M'encanta. Soc així. Soc una persona i soc apoderat i ja està. Vull dir, complim les dues. Les complim les dues. Vaig de groc sediciós. Uf, jo soc de... Ui. Ja tindrem problemes. No direm res més. I després de fer un avís als Mossos i a la policia, donem la benvinguda... Per què? Perdó. També va de groc. Exacte. Donem la benvinguda a Laia Junquera! Hola, amigos, què tal? Hola, Laia, com estàs? Bé, molt bé. Per què piques el timbre? M'ha fet molta il·lusió. Està bé. Com s'emociona en Marc, em vols censurar? Sí. Soc precoç. Ara sé l'Eloi, Això a la secció de l'Albert, millor. Que ja vindrà, ja farem canvis. I vinga, va, acabem, sisplau, amb l'última persona, però no la menys important, el jefe de totes les màquines, Enric Sitjà! Ens estan explicant cada collonada. Mare de Déu, doncs vinga. Màquines i pius. Exacte. Millor que deixem d'explicar collonades i comencem amb el nostre programa. Programa Serendipia. Engeguem, doncs, Serendipia, un programa on la curiositat va matar el gat. Però va morir sabent. Arri. Serendipia, un programa on els jocs de paraules són la nostra arc a plat sonal. I aquesta setmana, sense equivocar-nos com vam fer a la setmana anterior, presentant Actualitat, potser una mica més abans, donem la benvinguda a la secció de l'Eloi, al nostre... Són 3 minuts, start... Sí, som-hi. Em toca a mi. Sí. Ens vam passar una mica amb el temps. Doncs vinga, arriba la Pilsteria amb l'Eloi Rubio. Què ens portes, Eloi?
Alguna cosa, per variar. Ai, sisplau, alguna cosa. Jo us vaig avisar. Jo us ho vaig dir. Qui avisa no és traïdor. No és traïdor. Bueno, aquesta setmana anirem a Pilster a buscar la cervesa. Exactament. Bueno. Cuidao. Tinc temps, no us garantito. Eloi, això t'hauries d'haver estalviat. Home, exacte, hauries quedat més bé. Hauries quedat millor. Aniré segur. Ara ja està. Intenta-ho arreglar, Enric de Pilster, prepara'm un pack. Sisplau, si ens estàs sentint, prepara'ns un pack. Doncs bé, hem de comentar... No soc ni de Manlleu, jo, eh? No, la Pilster sí, la Pilster sí. La Pilster sí que és de Manlleu. La Pilster de fet és... Les més manlleuenques. Mare de Déu! Albert, no ens pagaran, per no ens donaran el pack. Va, doncs torna-ho a fer, ja ho faig amb la il·lusió de sempre. Les cerveses Pilster... Les més manlleuenques! Però no havíem guardat un tall de so, perquè ja, és veritat, sí. Bueno, perquè no haguessis de fer l'esforç. Sí, exacte. És que aquí venim a treballar. Vosaltres no valoreu, però la meva veu és casca, cada setmana que he de fer això, saps? És casca, la veu i una altra cosa és casca. També et vas fent gran, com que ja ets de la tercera edat. Jo aviat faig anys, ja. Sí o no? Ah, sí? Sí. Una mica més vell, em fa tanta il·lusió. Soc tan feliç. Una mica més vell, però segueix... Una mica més a prop de la mort. Igual de guapo. Albert, que t'estava deixant molt bé. Clar. Ai, vinga. Doncs, si no tenim Pilster, hem de comentar una coseta. Avui potser hi ha una mica de canvi, potser la música que fa de separació vindrà una miqueta abans... Quina música? Una música, la música que sempre diguem. La cançoneta, saps? O no? Vale, ho dius perquè no m'he preparat Vilipèdia i aprofitaré els minuts de la cançó per escriure Vilipèdia. Si voleu... Exacte. No volia explicar-ho, però vale. Sí, transparència. Si ho dius tu, la siguem un sinceritat partit del poder. Ja que ho fem tot aquí en públic, si voleu ja faig la meva secció, la meva magnífica secció després de la teva, Marc. Vale. Esquelo i Friante. Esquelo i Friante. Doncs hi haurà una mica de canvi de programació. Abans de fer aquest canvi de programació, però recordem una mica als nostres oients i oientes, sisplau, quines són les nostres xarxes socials. Laia, ens podries dir quin és el nostre Instagram i Twitter? @serendipia_fm. Quin és el nostre YouTube, Albert? Tio, de veritat, o sigui, podríem canviar alguna vegada l'ordre? Ja, exacte. Estic fart de dir sempre YouTube. Bueno, va, Serendipia Ràdio Manlleu. Déu meu. Jo us diré que a l'Spotify i iTunes, a l'apartat de podcast, amb el nom de Serendipia, ens podeu trobar. Tot això? Eloi, quin és el nostre iVox? Serendipia. Aneu a l'apartat de programes i busqueu el que té el logo negre de Ràdio Manlleu. Sisplau, per favor. No cal que els escolteu. Exacte, clar que escoltem. sí. No. Sí que els poden escoltar. La competència, no. Ho sento. Jo participo a la majoria de programes de Ràdio Manlleu. Albert! Per tant, no es diu. Els que es diuen Serendipia, Sí. els de Ràdio Manlleu ja que els heu d'escoltar, però els que Clar. diuen Serendipia no els escolteu. ara ho entenc tot. A prendre pel cul, com diu l'Enric, a prendre pel cul. Enric, tens alguna cosa? No té No? res. Para bien. Si és para bien, una cosa que és para bien és escoltar... Para bien és que ens segueixin. Exacte, és que ens segueixin i que ens escoltin cada dimecres a les 10 de la nit a Ràdio Manlleu al 107 FM. Endavant! Serendípia, el programa pel qual Van Gogh es va tallar l'orella. Actually, plat! Som-hi! Ens hem redreçat una mica en ficar la música, però no passa res. Estàvem solucionant alguns problemes tècnics que potser no hauria de comentar-ho, però és igual. Avui en tenim molts, d'aquests. Molt radiofònic tot plegat. Sí. Com vol dir que passava el papa per casa meva? Sí, no, tranquil·la senyora, que no passarem res per casa seva. Comença la secció d'Actualibrat, la secció en la qual us porto notícies que potser no són tan negatives com les que escoltem cada dia. Preparada. Estàs preparada, Enric? Doncs prepara't perquè comencem amb una notícia que a mi m'agrada molt. No és res negatiu, és al contrari, tot positiu, i és una nova iniciativa d'una cadena que fa cerveses com la Pilster, però de... Les més manlleuenques! Ara ho has dit. Però són cerveses d'Amèrica. Lo bo, en les seves llaunes hi fiquen imatges de gossos en adopció. Així, cada cop que en compres una, doncs pots veure, i ja han començat a sortir, evidentment, comentaris que jo també respecto molt i segueixo molt. Sí.
All right, sí. No minis. Perdó. Vale, perdona. Ja li he ensenyat a l'Enric, no cal que li ensenyis també la pissarreta. Vale. Una mica de... Professionals. Sisplau, siguem professionals. Siguem professionals, eh? És que des del dia que va marxar la Laia s'ha d'estirar tot. Sí, jo... Tota la merda! No tornis a marxar mai més. Exacte. No ens deixis sols, Laia, sisplau. Encara que estigui morint-me, jo vindré aquí perquè el programa continuï stay strong. Encara que no participis al programa, o sigui, però almenys saps acte de presència. Que tinguem nosaltres, o sigui, que quan la cosa vagi malament, nosaltres puguem mirar-te, saps? El pilar de referència. Sí, tot correcte, podem seguir. Molt bé. Déu meu, doncs seguim. M'agrada que em considereu així. Hi ha hagut molts comentaris a les xarxes dient que hi ha molta gent que ja buscaria, o sigui, l'excusa per emborratxar-se seria és que he d'anar a adoptar i m'estic mirant molts diferents gossos. Seguim amb les notícies, seguim amb Actualitat, perquè una persona del col·lectiu, d'un dels col·lectius que més odio, els biciclistes, propulsados. Sí, ha fet una cosa contra el nostre estimat senyor Trump. Es veu que mentre el president Trump estava, no sabem on s'estava dirigint a la Casa Blanca amb tot el seu esquadró de... Ui, espera, tenim la sintonia. Hauries de posar... Haciendo el muro de Trump. Haciendo el muro de Trump. Doncs bé. Vull que us imagineu, o sigui, la limusina d'en Trump, molta policia seguint-lo i... Des de la finestreta sentint-se aquesta cançó que sona a la ràdio. Pitro. És que el Pitro em guanya. Doncs bé, es veu que una biciclista que passava per allà al costat li va fer un signe amb la mà que potser no li va agradar gaire. Amigo. Li va fer la botifarra. Doncs bé, li va fer la botifarra, com dirien a Lleida, la llonganissa, perquè no parlem bé allà. Però té giré la història. Sí. Es veu que aquesta dona la van fer fora de la seva feina. El poder és el que té fer-li una botifarra en Donald Trump. Però què va passar després? Que es va presentar per una... O sigui, no, això tu, Eloi, ho sabràs millor, però una secció del govern, vale? Sí, el governador, no? Sí, en plan de que estava en un ministeri d'aquests. Sí, d'en Trump no crec que sigui. Jo havia dit que es presentava governadora. No, imagina't, però es va presentar i gràcies a tot aquest, el viral que l'havia seguit, mediàtic, va guanyar. Sí, toma ja, doncs vinga, és una mica de karma, una mica de justícia. Aquesta dona és la puta ama, tio. Sí. O sigui, insultar una persona, és el meu somni, insultar una persona i que això et surti bé. Que arribis a l'èxit, arribis a la fama per insultar una persona. A més en Trump, saps què vull dir? Fa molta gent, Exacte. Aviam, seguim, sisplau, amb Actualitat. Això és el que em queda? Alrighty. Bueno. Em queda més temps? Digue'm que em queda més temps. De fet, fa molta estona que queda més temps. Em queda més temps, alright. Perquè primer passarem amb una notícia molt tonteria, molt inútil, molt que preguntareu què fa Actualitat. Però és que això ja és l'essència d'Actualitat. O sigui, clarament. Seguim. La reina d'Anglaterra, ara la notícia que captiva el món, la reina d'Anglaterra ha canviat la seva indumentària de pell animal per pell sintètica. Uau! Els temps estan canviant, Bueno, per fi. Exacte. Que de fet ja hi ha molts comentaris a les xarxes que diuen vas com 90 anys una mica tard. No. How dare you? La Greta està... La notícia és que no compraran més. Els que els té! Que ja en té! Bueno, els que té és que ja han matat l'animal. Anava a dir, vull dir, l'animal ja està mort. L'animal ja està... Llançar-lo seria una tonteria. Exacte. Jo pensava que volies que me'l regali a mi. Volies comentar el seu casament amb el seu cosí, el duc d'Edimburg. No, això ja ho deixem per escalifriante, perquè això, mare de Déu, sisplau, mare de Déu. Que no va portar la corona imperial, això sí que no és una notícia. No va portar la corona imperial? La valia a part o què? I va arribar tard, a l'obertura del Parlament britànic. Te n'adones que criticar aquesta bona dona que no està actualitzada, que va tard, va 90 anys tard. Bastants més, sí. Aquesta tia... Sí. Ens pot matar? Sí! No, forma part de la monarquia, vull dir. Sí. També és un altre concepte que potser va una mica tard. Exacte, molt bé, Albert, molt bona relació, m'ha agradat moltíssim. Sí, tinc molta son. Les idees van més lentes, però es copsen millor. I acabem, sisplau, amb l'última notícia d'Actualitat, que és la meva preferida, una de les meves preferides d'aquesta setmana, potser del mes, i és... D'aquesta setmana del mes. Un presoner que estava complint cadena perpètua. Sí. A veure, cap a on pot tirar això?
pateix un mini-infart, es mor durant 2 segons i llavors diu que ell ja ha complert la sentència. Vinga! Ja me'n puc anar a casa. No era cadena perpètua, no era fins que em morís. Li va pillar l'infart, es va morir durant 2 segons i va dir, tu, ja està, fins aquí, home. Part de raó té. Les rets estan dient, és que té raó aquest home. Mira mi contracto. Mi contracto. Mira mi contrato. Què posa, saps? Sí, a veure, raó no n'hi falta. El que passa és que, clar... No, és que raó no li falta. No hi devia haver cap subapartat en el contracte de que si eres un Jesús 2.0, saps? Sí, també recordem que és un home que té cadena perpètua, que per tant potser va assassinar tot un poble sencer i nosaltres estem defensant que per tindre un microinfart, doncs, l'hauríem d'alliberar. Jo no estic defensant que l'alliberi. Torna als carrers! Torna a fer! Als carrers! Tornarem més forts? Això és el que diuen els ara d'Esquerra, tornarem més forts. Tornarem més forts? És així, no? Pobres. Mira, però plan és com... Aquest home els podria agafar la frase aquesta. La frase aquesta. Sortim més forts. La coletilla aquesta. Déu meu, doncs amb aquesta notícia em despedeixo en aquesta secció. Espero que us hagi agradat moltíssim i seguim a Escaló i Friante. Serendípia, la neguet d'Eix dins d'una bandada de flamenc. Cada dimecres a les 10 del vespre a Ràdio Manlleu. Eloi, aquesta sintonia ens transporta al món tenebrós d'Escaló i Friante. Exacte. Eloi, què ens portes avui? Jo us vaig dir la setmana passada que us portaria a Rússia, però no farem Rússia perquè hi ha una cosa... Això comença a olorar a Pilstèria, Exacte, comença a Pilstèria. La setmana que ve ja portarem Rússia. Aquest tio passa de tot, per què l'estem pagant? No ho sé, pagar, però si no ens paga ningú. El dia 7 de novembre, com us vaig dir, era el 140è aniversari del naixement de Trotsky, però també feia anys que havia estat l'atemptat del Liceu. Sí, vale. I volem parlar de l'atemptat del Liceu. Som-hi. El 1893. M'encanta. Enric, posa'm la cançó. Tenim cançó? Ens hem de situar. Perfecte. Ens hem de situar a l'inici de temporada del Liceu. Fa molt soroll això que estàs fent, Marc. Perdó. I una altra cosa, m'ha agradat la por que has tingut, Eloi. O sigui, has vist que en Marc s'aixecava i has dit, merda, no m'agrada el que està passant. El que pot arribar a passar. Perdona, Eloi, continua. Doncs ens hem de situar a l'inici de temporada del Liceu, el 7 de novembre de 1893. Sonava Puccini. En Puccini? Es deia Puccini! Guillem Tell. És el cosí d'en Puigdemont, és en Puccini. Rossini. Rossini, quasi. Com? En Guillem Tell. Bueno, Puccini també. Rossini. Això és l'obertura de Guillem Tell. Era aquesta obra la que sonava al Liceu aquell dia. Sí. No hi havia un gos que es deia Pucci? Era una sèrie, que era en Puccini. En Pochi, tio. No, en Puccini. Es deia Puccini. La sèrie. Jo em pensava que en Pucci era... Sou d'una altra generació, és igual. Aquell gos que et pixava tot arreu i que la gent ho flipava perquè et pixava tot arreu. En Pipi Max! Era Pipi Max. Era el nostre president, en Pucci. Pobre Eloi, va, deixem-lo que s'està aquí posant nerviós. Com sabreu, el Liceu era símbol de l'oligarquia catalana, de la burgesia, i també ens hem de situar en una època plena d'anarquisme i d'atemptats. El 24 de setembre d'aquell any, del 1893, hi va haver un intent d'atemptat contra el capital general de Catalunya. L'anarquista que va intentar tirar-li una bomba el van executar. Això li va donar una idea a en Santiago Salvador Frank. Ui, amb aquest cognom! Es prepara! Amb el mètode que va fer servir l'anarquista que va intentar atemptar contra el general de Catalunya, unes bombes duríssimes, les va portar al Liceu aquell 7 de novembre de 1893. Ell es va situar a la part de dalt, situacionat al Liceu. El Liceu té diverses parts i va segons la teva... Amb l'escola.
D'excursió. Va segons la teva classe social. Sí. A la platea i primeres plantes hi ha la gent que paga més i va pujant. I el 5è pis és les No es veu una merda. Una merda ni se sent res. Que ara, si volguessis anar a veure una òpera, per 12 euros pots anar allà al 5è pis. Sí. Per 12 euros! Sí. Ja pot cantar xitxant. No sé si saps quan val una entrada al primer pis. Sí. Molts diners. També hi ha pantalles a l'exterior perquè la gent... Ves, no? Sí, n'hi ha pantalles. La gent que paga menys. Exacte. Està allà la retransmissió. Doncs des del 5è pis va llançar la bomba contra la filera 13 i 14 de la platea del Liceu. La 13, allò mal Va passat. esclatar la bomba i en va tirar dues. La primera va esclatar i la segona la va tirar sobre un cadàver i no... Va caure sobre un cadàver i no... I no va explotar. Hem gastat els diners d'una bomba per res. Va morir 7 persones en aquest atemptat del Liceu. Poques em semblen. Sí, Poques em semblen. Hi havia una 50ena de ferits. Bueno, en el sentit de poques em semblen... Poques em semblen que no vull que n'hi hagi més, en plan de què... M'agrada. Tranquil, Marc. Imagina... Anava per aquí. Jo mataria 400, què vols que et digui? Vaya primo. El problema és... Dues bombes i només te'n vas carregar 100. Que pringat, Vaya imbècil. El problema és que va morir 7... Va morir 7 directament, però van morir 13 després a l'hospital. Vale. Ja puja el número, eh? Clar, què va passar? La gent va agafar por al Liceu. Home! No sé per què m'ho dius. I fins al gener de l'any següent no es va tornar a obrir el Liceu. I ningú volia seure a la fila 14 i 13 del Liceu. Mal presagi, eh? Què va passar amb en Salvador? En Santiago Salvador el van agafar, perquè la policia ja esperava a la gent que sortís del Liceu, el van agafar, el van arrestar. O sigui, la gent no anava a aquestes files... O sigui, m'explico. Sí. A mi, si l'entrada fos molt barata, m'assentaria a aquestes files. Encara que a mi me da igual. Resumint, saps la meva idea? Ho sento moltíssim. Em dius, jo què sé, pagues un 50% de l'entrada. Vamos, estic allà i amb trompeta i tot, si no falta. Som pobres, no... Doncs en Santiago Salvador va marxar al seu poble, es va poder escapar i va marxar a Terol. Allà el van capturar i el van executar a Saragossa. I és una mica la història que aquest atemptat va causar tanta por que molta gent no hi volia anar al Liceu molt temps. Clar. No era perquè els preus fossin altíssims i tothom era pobre i no podia anar-hi, no? No, a més, l'entrada, ell no tenia... L'entrada valia una passeta de l'època. Una pasta. Una passeta? La del 5è pis. Home, la de baix no. Vale. Home, és que, mare de Déu. Bueno, dieu com per exemple, o sigui, jo... Perdoneu-me, però quan he anat a veure el Barça... Ui, bueno, sí, vale. Jo m'he sentat allà dalt... Sí. Portes uns prismàtics. Que podia seguir més les migracions de les aus... Que no passa el partit que estava passant allà baix, m'entens? Jo al Liceu sí... Ja vaig anar a mirar... Quan vaig anar al Liceu vaig anar a mirar a veure aquelles files. Vas anar al Liceu? Sí. És un temerari que no. Ai! És un boig. No, jo estava a la 19. Estava més a baix. Bueno. A la 19 de Platea. Ets llest, tu, anda que... I bé, això és... Dues bombes i només van afectar dues files? Perquè és molt dolent, aquest perquè la no la sabia tirar. De veritat, tio. Una va esclatar i l'altra va caure sobre una senyora morta. Per tant... Ja no va explotar, o sigui, no explota. La senyora va amortiguar. Si les tires de sobre... La senyora aquella va salvar moltes vides. Va salvar moltes vides, eh? Ha estat morta, eh? És increïble, és Jesús. És Jesús. O sigui, ara seguiria aquesta broma, però és que... No, millor que no sembla que no. Seria molt negre. I després, o sigui, a vegades, quan torno a casa, em miren malament. I em diuen, com et vas atrevir? Que això no em passaria mai a mi perquè la meva família no escolta el programa. I la setmana que ve us intento portar a Rússia. Sí, sisplau, eh? Rússia. Serà l'única manera que podré viatjar a Rússia. Sí, exacte. Amb la imaginació! Viatjarem a Rússia abans del comunisme. Abans del comunisme? M'agrada. La Rússia imperial. All right, doncs estiguem tots preparats per aquest viatge especial. Arriba! Serendípia, un programa de ràdio que trobaràs de manera accidental, casual o pel destí.
so much I want to do. And tonight I want to lay it at your feet. 'Cause girl, I was made for you. Girl, you were made for me. I was made for loving you, baby. You were made for loving me. And I can't get enough of you, baby. Can you get enough of me? Tonight I wanna see it in your eyes. Feel the magic. There's something that drives me wild. And tonight we're gonna make it all come true. 'Cause girl, you were made for me. And girl, I was made for you. I was made for loving you, baby. You were made for loving me. And I can't get enough of you, baby. Can you get enough of me? I was made for loving you, baby. You were made for loving me. And I can't give it all to you, baby. Can you give it all to me? Que no em sento. I ara sí que em sento. Però no vull sentir-me a mi, vull sentir-lo cada dia l'Albert Vilella a la seva secció de Vilipèdia. Què ens portes? Hola. Hola. Avui porto molta merda. Sí, Vale. m'encanta. Ha anat bé aquesta cançó? No, gens. Vale. Bueno, ja sabeu, com he comentat abans, que he enredirit una mica la secció perquè no tenia res preparat. Exacte, aviam. I ara tampoc. Però bé, a Vilipèdia ja sabeu que és aquella secció en la qual plantegem una realitat paral·lela, d'acord? Una realitat que no ens queda propera i que per tant no coneixem. I aquesta vegada parlarem de què seria de la humanitat si la Terra, el planeta Terra, el planeta blau, no tingués desnivells. Sí. Plana. Estic parlant, exacte, ni muntanyes, ni turons, ni merdes per l'estil. O sigui, que fos rodona, però fos plana. Una rodona perfecta. Llisa. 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 La paraula, llisa. Llisa. Rodona i llisa, perquè sí, nois, senyors i senyores que penseu que el Senat és una cosa, és un òrgan útil, la Terra és rodona.
Vale? Sí. Els estic dient idiotes perquè es pensen que la Terra és plana. Estic comparant, saps? Vale, guai. Hi ha molta gent que es pensa que la Terra és plana. Ah, sí? Jo el que em pregunto és, o sigui... No ens interessa, Marc, a veure, si la Terra fos rodona, si fos lisa, la volta ciclista encara seria més avorrida del que és, d'acord? Sí. La volta ciclista, el ciclisme en general, encara seria molt més avorrit. I fàcil. Perquè, reconeixem-ho, o sigui, l'única cosa divertida és veure una mica de patiment i aquell lleuger desnivell que intueixes a la càmera, saps? Això que dius que és el més divertit, jo encara he de trobar alguna cosa divertida al ciclisme, dins de tota la merda que envolta el ciclisme, d'acord? Tu saps el que penso jo dels biciclistes, Tu saps, i a sobre que em facin un esport, Aquí ve el marcar algú amb tot. Ai! O sigui, sé que sóc una persona psicòpata per les meves ganes d'atropellar ciclistes. Que es diuen ciclistes, Marc, no biciclistes. A veure, el pla de cap de setmana de anem a fer una puta excursió que serà superdivertit, ens coneixerem a nosaltres mateixos i farem esport. No. Ja passaria la història. Ja no hi haurà una puta merda. Aquest contacte amb la natura doncs, seria molt més agradable. Per què? Perquè no hi haurien aquesta merda de desnivells i per tant tot seria pla. O sigui, a mi anar al bosc, un bosc que sigui pla, és que m'encantaria, tio. Seria molt maco, Però sense arbres o pla? Bueno, sí, hi havia 4 arbres, però pla. És que saps què em fa gràcia, Albert? Perquè estàs descrivint això com si fos allò una realitat alterna i estàs descrivint Lleida. O sigui, Lleida és tot erm, és pla. Arribes a Lleida i és tot literalment pla. Pots què? Doncs quedeu-vos amb aquest missatge. Tot el planeta Terra seria com Lleida. Com Lleida, exacte. Fem-nos la idea mental. I aquí hi ha la gent que pensa el que vulgui pensar. Els lleidatans pensaran una cosa, els de Vic potser en pensaran una altra, i la resta del món potser en pensarà una altra. Què passaria aquí arribo? És que per això feia això, per enllaçar-ho, saps? Soc un geni dels enllaços. La plana de Vic deixaria de dir-se plana de Vic perquè no tindria cap merda de significat. Seria pla. Com es diria? La què de Vic? La terra de les llonganisses. Oh, no m'agrada. La terra de les llonganisses. Sí, perquè plana de Vic, nano, és un nom super... Sí, llonganisses no botifarres, Li dona una popularitat, plana de Vic, que flipes. Sí, una cosa que trobaríem molt a falta seria la contaminació, que ja no es quedaria aquí, ja no tindríem aquesta mena de muralla que envolta tota la plana de Vic i per tant no tindríem tota aquesta merda que ens ve de Barcelona. I la boira també. Perdríem contacte amb Barcelona. Perquè ara nosaltres el sentim. Respirem Barcelona. A dins. El portem al cor. Olor container, que els nostres pulmons. El portem molt a dins, vale? Les platges, d'acord? Les platges estarien... I qualsevol superfície d'aigua estaria envoltada d'una muralla gegant. Per què? Bé, perquè si tot fos pla, saps? Vull dir, una onada començaria a la sorra i arribaria a casa teva. I no mola. Els talets no mola que arribin les onades. Seria com, merda, una altra vegada... Vivint aquí a Vic, diries, merda, una altra vegada una onada una mica més forta de... Saps? Sí. Se m'han portat la sabata. El xip-i-xop aquest seria constant, d'acord? A l'explana de Vic, saps? No es podrien cremar containers perquè l'aigua... clar. No entenc. Sí, l'aigua apagaria les flames, saps? Sí, tot arreu seria això. Estem encara encasillats aquí, No avancem, Què més? Sabeu com aquells nens que fan pintura amb els peus? Quins nens tens contacte? He fet casal d'estiu i m'he trobat amb aquestes realitats de merda. Sí, casal d'estiu. Nens, jo us estimo o el que sigui. Com que estimes els nens? Saps allò, aquella sensació de... Picar de peus. Xip-i-xop amb la pintura, doncs seria constant. Això seria la nostra vida. El nostre dia a dia. Sempre hi hauria una mica d'aigua a tot arreu. La mortalitat... Ciutats com Venècia deixarien de ser importants, deixarien de ser interessants. Tot arreu tindríem... Aigua, a tot arreu. Totes les ciutats serien igual d'escaroses que Venècia, d'acord? Igual. Perquè, reconeixem-ho, Venècia és una merda. Vull dir, i viure allà deu ser la cosa més terrible del món. La pudor que fa Venècia de cloaques, i el desgast que hi ha dels edificis, que algun dia caurà tot, o sigui, s'està aguantant perquè, mira... Per l'esperança i l'amor de la gent. Sí, i perquè hi ha gent molt professional treballant-hi cada dia, però
Però no. M'enteneu, però no és útil. És com el... I tampoc és tan bonic com diuen. No, de veritat. Hi has estat, Albert? Sí, hi he estat. Vas tenir diners per anar-hi? Exacte, anava a dir, no tenim pasta per menjar, però per benefici sí. El viatge me'l va pagar els meus papes. Sí, papes. Vull tornar a viatjar amb vosaltres. Tant me fa tenir dignitat. Pagueu-me coses. Sempre faria molt vent i molt fred, val? Perquè ens arribaria el vent i el fred per totes bandes. No hi hauria muntanya per parar. No hi hauria muntanyes que d'això. I es deixaria de dir coses com aquelles de si travessa la muntanya aquella, doncs plourà o no plourà. Sabeu aquelles merdes que diuen els avis de les seves previsions meteorològiques que diuen si els núvols s'acosten per no sé quina muntanya o travessen no sé quin cont de riu, plourà. Sí. Els deixarem de dir aquestes merdes. Són aquests que també diuen que el seu genoll pot predir el temps, no? Sí. Vale, sí, els porros, sí. Deixaria de dir-se aquella cosa tan màgica de nevarà a partir dels no sé quants metres. Sí, no hi ha metres per dir. Nevarà, i punt. Seria molt precís, nevarà per aquí. Vale? Vull dir... Hi ha ni predicció, en plan, neva, saps? Neva, en general, per aquí, no sé. Veieu aquest núvol? Doncs aquí nevarà. Aquí nevarà. Però clar, si està tot el... El temps. El temps. Clar, però amb Albert Vilella. Si està tot avui nevarà aquí. Això seria, saps? Fi del temps. Fi del temps. Si està tot inundat, llavors no es notaria que neva. Com? Que si està tot inundat d'aigua, llavors no es notaria que neva. Sí, seria allò tan fastigós que la neu es barreja amb l'aigua, es barreja amb el fang, es barreja amb les rates de cloaca. Què? Espera, ens hem excedit. Sí, com petites rates que van, saps? Ens hem excedit, Albert. No. Bé, parlant de la neu, l'esquí de fons seria esport olímpic. Vale? Sabeu què és l'esquí de fons? Sí. Jo sóc pobre, no. L'esquí de fons és aquell esquí tan... Bueno, tot el que... O sigui, tu imagina l'esquí, però sense tota la part divertida. Què? Tu mateix, o sigui, en una superfície plana, tu t'has d'empènyer, o sigui, és la cosa més horrible del món. És caminar amb els esquís posats, lliscar. Vull dir, ja... O sigui... Sí, la meva respiració de... Tan tot i és a tu mateix com per practicar esquí de fons? Vull dir, et vols torturar d'aquesta manera? Sí. Hi ha alguna cosa divertida de fer esquí de fons? No. He fet 100 metres, horribles 100 metres, que han sigut la pitjor estona de la meva vida. Sí. Hauria acabat abans corrent, saps? Corrent sobre la neu. Però clar, com que no existiria l'esquí normal i corrent, doncs l'esquí de fons seria... Una cosa, seria caminar i ja està. I ja per acabar, doncs, mirar l'horitzó seria... Obtindria cada vegada un matís diferent, vale? Sí. Vull dir, cada dia llevaries... Normalment tu ja coneixes doncs, les 4 merdes que envolten casa teva. Però si l'horitzó fos molt més gran, si no hi hauria muntanyes que et tallessin la vista. La teva pròpia vista t'impidiria veure molt lluny, saps? Vull dir, veuríem les coses blaves, però veuríem tantes coses! Tantes coses! Seria tan meravellós! Seria fantàstic, meravellós, màgic. Preciós, increïble, posem bombes a les... No, fiquem bombes a lloc, no, Albert! Les muntanyes, volia dir, perdoneu. Sí, va. No, res d'exclusives. Posem bombes a les muntanyes, acabem amb el desnivell al planeta Terra i podrem gaudir d'unes vistes fantàstiques i meravelloses, no? I aquest és el missatge que vull No sé si la Greta hi estaria d'acord. No sé què diria la Greta. Tota la fauna. How dare you! A qui li interessa això, per favor? Bueno, en fi, això seria tot. Moltes gràcies, I fins aquí Wikipedia? la meva secció de merda. Fins aquí Wikipedia. Serendípia, un programa on els jocs de paraules són la nostra arc a plat sonal. No. Potser us sona aquest banjo que està sonant de fons. No. És el banjo que dona la introducció a la secció que ens porta la Laia Junquera. Hola. Però vull dir... Està bé que et presentis, anava a dir el nom de la secció. Està bé. Endavant, doncs endavant amb la llanera solitària. Sabi, què ens portes, Laia? Hola. Ara sí. Ara sí, no? Perdó.
Bé, l'altre dia vaig intentar jo ser maja, perquè jo crec que amb aquesta secció la gent em deu odiar bastant. Llavors, vaig intentar recomanar pel·lícules que m'agradessin a mi, però com que no em veu... Però no és a ser hater? Veus? En això em refereixo. Tornes a ser hater? No us va agradar. A mi no. O sigui, a mi m'encanta que siguis Destroyer. No, dic que no us va... No. Que no us va agradar que digués pel·lis bones, sinó que us agrada que critiqui, que critiqui. Voleu la Laia criticona? Sí! Que s'emprenya? Sí! Vale, doncs en aquesta secció ens quedarem a gust criticant una miqueta el que ve a ser l'actitud de la gent al cinema. Oh, per favor, sí. Som-hi, sí. Perfecte. Molt bona cançó. Jo és que la gent que em ve i em diu jo és que quan vaig al cine és per passar-m'ho bé, no és per pensar. La pel·lícula m'ha de fer... Com? Bé. Com? Sí, hi ha gent Vas a així. fer una gimcam al cine o com va la cosa, tio? Aquí està, és que per què una pel·li ha de ser plana? Hi ha d'haver una història darrere, és que no ho entenc. O sigui, Com a Wikipedia. sí, com la... Sí, Sí. molt bé, gràcies. Bueno, Però- aviam, Laia, aquí No. també t'he de donar... O sigui, també No. t'he de culpar una mica tu, perquè, clar, si vas a veure Fast and Furious, ja saps que trobaràs aquest tipus de públic. Exacte, Però escolta'm una cosa. Si Vaig vas... a mirar-ho, vaig a passar-m'ho bé, no Vale, vull pensar. vale, però... Doncs Fast and Furious, nois. Fast and Aquesta Furious. és la pel·lícula que no us farà pensar gens. Exactament. Bàsicament perquè no té argument, aquesta No en té. pel·lícula. Clar, jo em Cotxes que refereixo que corren. Ai, quan vaig a... No, hi ha ara cap problema. El cas és que jo quan estic parlant amb alguna persona i dic, ai, sí, aniré a veure aquesta pel·lícula que m'han dit que és molt bona, tal, bones crítiques. Ai, però aquesta pel·li és molt d'aquelles de menjar-se el cap. No és que a mi... Jo m'agrada passar-m'ho bé quan vaig al cine. Fes-ho de Barcelona, és que... És que, tia, Et surt l'accent de Barcelona quan parles d'aquesta gent, eh? Sí. Perquè no hi ha gent culta a la ups, comarca no, d'Osona. És maca. Si vols passar-t'ho bé i no pensar, vés a mirar un partit de futbol, però no vagis al cine. No, tu saps el que ve abans de nosaltres. Em sap greu. Futbol. Ai, perdó, bueno, no passa res. No, però a veure, tampoc s'ha de pensar gaire, estic jugant a pilota. Ja està. Bé, què més? Això és marcar com tot, Laia. Sí, una pel·li sense crispetes no és una pel·li. Aquest argument no l'entenc. Jo no l'entenc. Puc afegir una cosa aquí? Que avui he vist una foto a internet que m'ha encantat. O sigui, la imatge de que en vez de vendre crispetes, que venessin patates fregides, vale? Que seria increïble. Però això em va generar el dubte de per què polles? Però és igual, me la guardo per marcar com tot. No sé, escolteu, per què polles al cine, que és un lloc, vas a veure una pel·lícula, tothom està en silenci, vens la cosa que fa més soroll del món? Aquí, escolta'm, aquí jo ho enllaçaré amb els cines que venen nachos, que els nachos encara fan més soroll. Nois, jo a vegades he anat a veure una pel·lícula només per menjar crispetes, No, sí, a veure, les crispetes, molt bé, però és que clar, t'estàs mirant una pel·lícula, una escena que necessita silenci i sents... Tothom amb la boca plena. Passa'm la Coca-Cola, tio, que tinc set! Saps? O sigui, no, ho sento, però no. Està molt indignat. Sí, perquè és que això em rebenta. Perquè com tot. La gent que parla, comenta la pel·li, esmorreja al cine, tampoc l'entenc. Com? Que la gent que parla, comenta la pel·lícula, esmorreja al cine... Culpable, menys l'últim culpable, jo els comento molt, Ho sento molt, però, Marc... Ets de les persones que comenta. Sí, ho sento. Marc, no anem a veure mai una pel·lícula junts. No, la comento amb el meu company. Ja. No, però és que se sent. Marc, se sent. I llavors et gires i dius, sisplau, estic intentant mirar una pel·lícula, podrien callar? Oh, quina noia més mala tocada, Clar, collons, és que no Aquí te poden... la Laia, vivència personal, aquí. A mi em rebenta, t'ho juro, Però no entenc el de les persones que es morregen, o sigui, si es morregen no fan soroll... Albert, fa el sorollet, un petó. Albert. Sí, no sé, Es va sentir així. de petó fas tu, Laia? Albert, mira'm els ulls. T'esquitxa. Es queden remollides les crispetes. T'esquitxa i no agrada. Les crispetes es queden remollides. Laia, sisplau. Vale, llavors, just al sortir de la pel·lícula apareix un personatge que jo anomeno el crític de cine. I és una persona que es pensa que aquí sap la vida de cine i comença És normal comentar la pel·lícula, evidentment. Per què la llum, per què no sé què, clar, aquest significat, no sé què. I jo ho escolto i penso, però què dius? Pavo, deixa... Estàs dient
tot malament, todo mal. No. Deixa els porros, saps? Vull dir, no et fan pensar No més. cal que et facis els notes. Si t'agrada la pel·li, ho dius i punt. Però, o sigui, a més... Nest. Però a més, o sigui, no és precisament que ho diguin en veu baixa, o sigui, ho diuen en veu alta Sí, clar, perquè ho sento. escolteu-me. Home, clar. Escolteu-me perquè jo tinc la veritat Aquesta és la absoluta. gràcia. Jo crec que la llum, vinga, la llum te la... Spoiler, no en té ni puta idea. Spoiler. Llavors, tia, tio, anem al cine, no sé què, quina hora vols anar-hi, tal. Anem a aquesta de la versió original. Ui, versió original, no, No m'agrada veure la versió original. Jo és que no puc mirar i llegir els subtítols alhora. I no puc menjar crispetes. Exacte, sí que pots menjar crispetes, però no pots puto llegir uns subtítols. Sí, és que són moltes coses a la vegada. No, ho sento, tampoc. Som homes. En sabem una i mitja com a molt. I retrasats. Exacte, imagina't. Llavors, què més? Teniu alguna cosa que us rebenti l'ànima quan aneu al cine? Jo, perdoneu, jo m'agraden molt les pel·lícules d'Avengers, però haver-me de tragar tots els crèdits per acabar i que hi surti una imatge, per exemple, l'última pel·li d'Avengers, em sembla que sortia només el soroll de l'Iron Man picant i sentia tong, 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 i ja està. I els 80 minuts de la meva vida perduts aquí esperant els crèdits, perquè hi havia molta gent treballant en aquestes pel·lis, me'l menjo. També t'he de dir que ningú t'obligava a quedar-te a veure això. Però és que... Bueno, una mica sí, a no ser que a la sala de cinema, que això també ho fan moltes vegades, deixen els llums apagats. Sí, exacte. Bueno, si vols sortir, surt, però... La muerte súbita. La tensió, en plan de... He de sortir, no? Sí, no de què fer. I una cosa, nois, o sigui, tan difícil seria, o sigui, quan comença la puta pel·lícula, tanquem la sala. Sí. O sigui, jo totes aquestes persones que entren, quan ja ha passat 5 minuts i es posen a davant teu, és com... Nois... Però és que saps què passa? Que passen amb la llanterna del mòbil enfocant-te a la puta cara i penso... Per què? Per què? Oh my God, és No, increïble, ho sento, però no. Els hi rebentaria el mòbil, la veritat. Però és que, a més, els números estan al terra i fan... On deuen ser? Estan els números! No, I a més, el típic comentari de... És que sempre anem tard, no sé què. A veure, has tingut 15 minuts de viatge almenys per criticar aquesta situació. Ho has de fer allà al cinema cridant? Aquí. És que anem tard. Ja ho veiem. Ja ho veig, que aneu tard. Profe, en tinc una altra. A veure. Me la guardo per marcar com tot, Eloi? Sí, millor. Me la guardo per marcar com tot. Quant temps ens queda, Eloi? T'has passat un... M'he passat, Doncs només diré que, sisplau, penseu que quan aneu al cine no esteu sols, respecteu a la gent, sisplau. O vindrà la Laia i us... Vale. I no tireu crispetes a la gent, sisplau. O si no, morireu. Serendípia, el programa pel qual Van Gogh es va tallar l'orella. Què estàs fent ara mateix? Ei! Nois i noies, arriba Marc Agumdó! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I parem per quedar a respirar. Quin mal. ¿Te he pagat? Una mica. Oh, sí o no? I està grabado. Sí, està... I està grabado. Violència. T'estimo moltíssim. I ara abraçades i petons després del cop. Ets un jefe abusiu. Sí. Sí. Laia, pots canviar-te de lloc? No, que la pobra rebrà també. Per això. Enric, canvia'm el lloc. Gent, us porto. Eloi, demanant a canviar-se el lloc. O sigui... Que mala persona ets, Eloi, molt mala. Laia, vine tu una mica. Sí. L'Enric tampoc vol venir, no? No. Ha quedat claríssim, doncs vinga! Comencem Marca com tot la secció en la qual ens podem cagar en tot sense repercussions, o com a mínim, això és el que dic jo, que no és real. Vale, ja... Bueno. Quedeu-vos amb la copla, doncs vinga, voleu començar amb les coses en les quals ens podem cagar? Sí. No cal, ho estava fent jo mateix, perquè ja no confio en vosaltres. Ens odia. No és això. El tema que teníem abans, el tema que ens abordava abans, la secció que venia abans, que era la llanera solitària, i hem parlat del cine i tot el que ens cabreix del cine, vale. Exacte. Per què?
Marc, estàs cridant una mica massa al micro. Una miqueta, un palet. Me l'aparto? Sí, per exemple. No tant. Així, aquesta és la distància correcta. Ara, crida. Vale. Per què els tràilers duren el mateix que la pel·lícula? Això és increïble. O sigui, tanquen els llums. Tanquem els llums, vale? Tanquem els llums i són com uns 30 minuts, dels quals són tràilers. Quins tràilers? I saps què ve després dels tràilers? Ve tota la gent que ha participat en la pel·lícula, que són 30 minuts més, vale? I llavors, a l'hora i mitja que dura la pel·lícula, són els 30 minuts, l'hora eren tot tràilers. Home, tio! Ho sento molt, Laia, però és que m'havia quedat... No, i tens tota la raó del món, Sí, vull dir, jo els tràilers no duran tant. Acompanyant els tràilers venen tot el seguit d'anuncis fet per gent que no en té ni puta idea de fer vídeos. Els anuncis del cine! Els anuncis del cine són terribles, Terribles! És tota la gent que va treure un 5 quan estava estudiant màrqueting i publicitat, saps? No. És el fill de... Exacte, és el fill de... Amigo, jo te lo hago en precio! Exacte. No, el meu fill està començant això de la comunicació audiovisual o que sigui, publicitat... L'enxufe, Jordi Jaumaire. Podria fer... És una d'aquelles feines que et paguen amb una carta de recomanació. Amb visibilitat. O amb visibilitat, amb experiència. Amb vales pel cine. Si ho paguen amb cocaïna? En espècies. Tio, llavors ens demanen que per què no... Llavors ens demanen que què fem a l'atur, que no tenim feina, que no sé què. Clar, collons, si no ens en doneu. És que no ens doneu res. Exacte. Vale. Ara vinc. Ara venim. Respira, Marc. Teniu algun marcat com tot per afegir? No. No us voleu cagar en res, oi? Sí, potser més endavant. Més endavant? Sí. Va, dic la meva i llavors us dono endavant. Eloi, ara anirem una mica a història negra, vale? Perquè vull cagar-me una mica en la humanitat en general. O sigui... Que ell és el negre? No! Enric. Aviam, què fem nosaltres vanagloriant... Ojo la paraula, Vanagloriant. Els criminals. O sigui, si la nostra intenció és que no volem que hi hagin criminals, per què li fiquem noms superguais com Jack el Destripador, oh my god, el payaso asesino, uau. Sí, o sigui, la meva idea revolucionària és... Bueno, de fet, només està descrivint el que feien. No. Però és un nom que dius mola. Però tu part de pensar, si els criminals els fiquéssim noms ridículs, per exemple, Jack el Micropene, tu creus que algú voldria ser criminal, voldria tornar a fer mai? No, jo que em recordi com Jack el Micropene, no, gràcies. Ja sé que és una mica masclista, perdoneu-me, perquè... No, però entenc. M'entens el que estic dient? Des de marcar com tot, propostes pel govern. Ministerio de l'Interior. Sí, sisplau. Estic cridant massa... Prengui mesures. No? Ara estàs bé. Ara estic bé? Sí. Háblame. M'he relaxat una miqueta. Háblame. I avui a marcar com tot, aprendrem a parlar a una certa distància del micròfon Sí. que ens escrivem. L'Enric s'està cagant en tu. Sí, una miqueta. Això... Sí, això també és un part de marcar com tot. Sí, exactament. Ara està bé. Has marcat amb... Sí, exacte. Ho sento, Enric. Teniu algun marcar com tot per vosaltres, per nosaltres? Bueno, en fi, aquelles persones que quan et veuen al matí et diuen ai, quina mala cara que fas. O sigui... Em pots anar a la merda, si No, en el sentit de... Què esperes aconseguir amb aquest comentari? Si jo no ho sé que faig mala cara, em sentiré malament perquè faig mala cara. O la gent té aquesta percepció de mi. 2, si jo sé que faig mala cara, m'ajudarà d'alguna manera que tu te n'adonguis? No! Exacte. Quina classe d'intel·ligència emocional tens? No ho sé. Soc lleig, vale? Sí, les coses clares, vale? Les coses clares. Marcar com tot. Una cosa que sempre també he relacionat amb la llanera solitària per aquesta pel·lícules, que és un tema que a mi, que si no el faig al pròxim programa, el faré a l'altre, però és marcar com tot de clitxers del cine. Per què? Per què envia sempre el puto poli que li falten 3 dies per jubilar-se, tio? Pobre home, que sempre li diu al protagonista me queden 2 dies per jubilar-me, i el tio sempre a la palma, tio. Sempre el fan anar a banda tot, home. Perdona, Marc, o sigui... On és? O sigui, hi ha en Thor, hi ha en Hulk, i el pobre avi que estava 3 dies per jubilar-se, tio. Marc, jo sóc molt fan d'aquests clitxers, o sigui, em donen la vida. O sigui, hi ha un home. Espectaculars. A qualsevol pel·lícula, quan una persona diu allò de... tornaré i li dona un objecte a l'altra persona, a la persona que estimada, familiar, no sé què, a mi aquests clitxers, saber que morirà, em dona vida, em dona alegria. I que després es mira aquell objecte. Es mira aquell objecte. La càmera fa com zoom. Sí.
misteris, i llavors la banda sonora... Sí, o el deixa caure lentament. La càmera lenta. Quan sap la notícia. Oh, Dios. Allò que es veu... A vegades fan massa zoom i es veu el Made in China allà, no? És molt lleig. I la ràbia que fa quan fan això i llavors va la protagonista Titanic fa... Déu! Va, cap al mar! Ja no ho vull! Ja no ho vull! No toquem aquest tema. Amb una actuació No brillant. toquem aquest tema. No t'agrada que la toqui... dona el va tirar amb una No maestria. toquem Titanic. T'agrada molt Titanic? Vale. L'altre dia ja vam criticar-lo una No mica, toquem Titanic. I avui us porto l'últim marcar com tot, vale? Però no tens- Comença a fer molt fred. Sí. I el fred I això et molesta. I el fred condiciona... Sí. Aquí també s'ho sento. I el fred condiciona molt els mitjons. Voleu veure els mitjons que porto avui? No. Sí. Foradats. Molt llargs. Molt Que sexy, que sexy. Molt llargs. Molt... Bueno, Marc, això és perquè tu... És una mitja de futbol, feia molt fred! Marc, o sigui, Endavant. això és Arriba perquè tu als tens genolls. diners. Els meus mitjons, o sigui, porto tot el dia anant amb uns mitjons que ja, al cap de 5 minuts de posar-me'ls, Ja. s'han com arrugat, saps? I només Mira. em cobreixen la meitat del peu, vale? Saps aquells mitjons que no s'aguanten i que van baixant mica en mica? Que ara mateix només m'estan cobrint els ditets, la punta del dit. O sigui, quan em tregui la sabata em sortirà el mitjó de cop. Sí. Vale? I, Doncs Mitjons- no et queixis dels teus mitjons llargs, perquè això és Perdó, classista. i continuant una mica amb aquesta temàtica del fred, Sí. jo a Barcelona, Sí. la gent, ara sí està començant a fer fred, però aquí, a Barcelona, no. Clar, perquè eren els... Et venen amb els guants, amb la bufanda, amb la jaqueta. Ai, quin fred que fa! No fa fred, tio, vaig sense puta jaqueta. No he anat a Osona. Saps què passa? Que clar, ells estaven acostumats al foc dels containers i ara, clar, se'ls hi han apagat tot i la temperatura ha baixat 3 graus, saps? Déu, ens estem ficant molt amb els containers, eh? Hauria de ser No passa el res. nou col·laborador. Hauria de ser al Fiquem revés. un container aquí. Ai, Déu meu. Doncs seguim amb Santi Piez. Serendípia, la neguet d'Eix dins d'una bandada de flamenc. Cada dimecres a les 10 del vespre a Ràdio Manlleu. El diari de Patricia. Esteu preparades? Vinga, som-hi! Preparada. Vinga, avui el diari de Patricia, la secció en la qual us comentem anècdotes nostres divertides. No, però anècdotes Jo nostres. en tinc una, Així ens coneixeu una mica millor. Exacte, Jo en tinc una. així ens coneixeu una mica millor. Avui, Albert, tu en tens alguna? No ho sé. Ostres, què? No tenim temps, És que però no- avui No farem. sé, o sigui, Ràpid, he fet un all-in amb Sí, el tema dels ho has mitjons donat tot, ho has donat tot allà. i d'aquí ja M'he em gastat, sap m'he greu. gastat. Festa grossa. Ja no Sí. puc més. Doncs comencem amb la ronda d'anècdotes, començant amb la Laia Junquera. Quina és la Començo teva? jo? Sí, Vale. quina és la teva? Estem anècdota? preparats. Estem Sí. preparats, Laia! Mira, tot es remunta a quan jo era petita. Hi havia una vegada. Hi havia una vegada, una leyenda era petita, Que maco. que Oi. els seus pares li havien inculcat bastant molt bé els valors de quan tens un gos recull la merda. Sí? Vale, doncs estava jo anant a visitar la meva iaia i just al davant un gos amb el seu amo, el gos va fer caca Sí? i l'amo no va recollir la caca. Llavors la Laia petita li va dir: molt malament, vos, i el senyor del bosc, cochino! Patabam, tio, patabam. Anaves amb els papes? Sí. Uf. I el senyor pobres. es va ajupir, va agafar la merda i se'n va Toma anar. ja, toma ja, així m'agrada, La Laia. Laia petita devia tenir 2 anys, eh? Laia petita de 2 Mini anys. Laia. M'hagués agradat 2 veure anys. la imatge de Laia Minions. petita de 2 anys agafant el cap de l'home aquest que no recollia la merda. Deixa això. L'estant-li la cara a la merda. Senyor, així no prendrà. Bueno, m'ha vingut al cap aquesta anècdota ara. Molt els principis anarquistes de la Laia, eh? Vull dir... Sí. I a cremar containers, tu. Ja arribarà, tot arribarà. Era broma. Tot arribarà. Seguim, Era broma, eh? Ja, era broma, sí. Seguim amb la ronda d'anècdotes, seguint amb el nostre col·laborador / productor, Eloi Rubios. Què ens portes? Jo no és una anècdota meva, però jo hi era quan va passar. Oh! Bueno, vale, l'acceptem. L'altre dia vam anar a un bar a prendre una cervesa. Jo no prenc cervesa, però algú va prendre una cervesa. És super... I van dir, agafarem aquesta, que és la que té més graus de tota la carta. És la que té més...
Vale, va dir... L'Enric ens comenta que això li va passar a ell, però clar, ell no té cap no micro. No pot dir, jo faig la veu d'Enric. Exacte, l'Eloi parla per l'Enric. Doncs van demanar una cervesa i van dir, aquesta, que té més graus. Vale? La van portar, no sé què, i quan van anar a pagar, el senyor de la caixa comença, sí, és que no és una cervesa exclusiva, que està al celler de Can Roca, que no sé què... Que ha estat 3 anys en una barrica de no sé quanto. Quin preu diria que té la cervesa? La meva cartera... Un moment. O sigui, aquest home, quan la va portar, ja estava oberta la cervesa? Sí. No, diria... No estava oberta. O mentre us estava explicant això, l'anava obrint... Això va ser l'hora de pagar. A l'hora de pagar? O sigui, m'hagués agradat que l'anés obrint mentre us estava explicant així, i un cop s'hagués obert, i val 190 euros. Oh! Quin preu diríeu que val una cervesa? Ni idea. Una cervesa 2 euros, com a molt. Una cervesa 2 euros, doncs què diu costar? 20... Aquesta cervesa 12, va. 13,50. 13,50! Quin puto mal! L'Enric... No sé si podeu veure el vídeo de l'Enric, però l'Enric ara mateix està plorant. Plorant música trista per l'Enric. La seva cartera sí que va plorar. Sí que va plorar, sí. Em sorprendria si en el bar, que si no fos, perquè al bar on treballo també venem cerveses molt cares. Molt cares. Enric, segur que no vas anar allà on treballes? Tu els avises? A la gent? Sí. No, jo faig això que he dit abans. Els dius al final quan ja se l'han piplat. Mentre els hi vaig posant. I que sapigueu que val 13 euros. Vinga, me l'emporto cap a casa. Que vagi de temps. Exacte. Enric dona la seva opinió super. Oh my god. I la serveixo sempre en un got brut. Albert, no direm el nom d'un treball, és però per respectar-lo, saps? Perquè no... És broma, noi? És Vic, no passa res. És que us ho creieu tot, què? És Vic. Que és Vic i no passa res. Home, és molt lleig, això. Home, no. Seguim, doncs. És un bar del món. És un bar del món. Seguim amb la ronda d'anècdotes. Ja arribo jo. No us porto una anècdota molt divertida, però us porto una anècdota una mica personal, perquè em conegueu una mica millor. Curta? No, perquè tenim poc temps. Sí, una mica. Vale. Serà molt ràpida. Veieu aquesta cicatriu que tinc aquí? No. Vale. No. Doncs aquí tinc una... Sí, tinc una petita cicatriu al front, sí. Aquí. Hola, aquí, està aquí. Sí. Vale, això, hi havia una vegada, en Marc Petit, molts Marc Petits. No us passen gaires coses, Ara adults no, el Marc i la Laia actual. La Laia actual és una avorrida. Són de petits, Hi havia una vegada... Ho diu el tio que no ha explicat cap anècdota. Continua, Marc. Nosaltres estàvem a l'escola de música de Centelles, i sempre ens venia a buscar la nostra mare. Érem un grup de 3-4 persones. Sempre ens venia a buscar la nostra mare? No, la meva. Era la mare del grup? La mare de tots. Era una mica promiscua. No, mama, perdona'm. No, sempre ens venia a buscar la mare d'un de cada. Un de cada. Si jugaven a cartes. Sí. Al pòquer. A pòquer. A la ruleta russa. Aquesta setmana te'ls endús tu. A qui li toca? Joder. Vale. La ruleta russa no l'havies pillat? Sí, però m'ha vingut la idea... No, m'ha vingut la idea de... O sigui, si et toca, morts. Sí. Saps? No sé. Sí. Bueno, has d'anar a buscar els nens, l'opció bona és morir, perquè si no els has d'anar a buscar. No, li toca la persona que queda a la dreta de la persona que mor. Más ràpido. Ui, perdó, que l'Enric ens fot una mica de pressa. Doncs res, bàsicament estàvem fent el nostre viatge de tornada, quan estàvem jugant un joc molt divertit, que és un joc que consisteix en els revolts, exagerar-los una miqueta. El típic joc de quan ets petit. M'ho puc imaginar amb tu. Sí, exacte. Potser hem de comentar que en aquell cotxe potser no es respectaven les normes vials d'anar-hi 3 persones a darrere i n'anàvem 5 i... Ara ja està, ja ha prescrit el crim, saps? I el cinturó era una faula. Sí, i menys, perquè ara... De fet, o sigui, les persones que se sentaven a darrere i es ficaven cinturó, tu els miraves com... Què fas? Què estàs fent? Sí, pringat. Vaya pringat, saps? El clac i rum no tenia sentit. Vaig perdre tants amics així. Vaig perdre molts amics pel culpa del cinturó, saps? Doncs bàsicament jugàvem aquest joc d'exagerar els
els revolts, 105 persones a darrere i sense cinturó. Ja es veu venir el que passarà, Digue'm que una porta no acabava de tancar bé. No va ser la porta. Aquesta va ser la història de, un dels primers regals que li van portar a una amiga meva. Endeveu qui li va portar? El ratoncito Pérez, perquè en un dels revolts va fer regapà! I sabeu aquestes de les pales aquestes d'aquí? Aquí estaven clavades, aquí! El seu front! La cicatriu! Clavades al meu front, saps? O sigui, li vaig fer l'ortodòncia a la meva amiga. De res, Clara, de res. Adéu meu, us ha agradat l'anècdota? Sí. Vale, doncs vinga, seguim. Espera un moment, l'Eloi em comenta que ha d'entrar una sintonia. Ara sí. Bueno, Marc, veu quan hi hagi el canvi de música. Tranquil. No mentre està sonant la música. Escolti, senyor, la veu del Ter, en Marc Prat. Gràcies, Eloi. Doncs vinga, comencem amb la veu del Ter. No, la veu del Ter no, que ja és un programa. No, és el Manlleu al dia. Sí, ara és el Manlleu al dia. Ha canviat de nom? Hem canviat. Fem un remix. Fem un megamix del verano. Doncs bé, soc aquí. Què ens portes? Sí, us porto una mica als llocs on podeu anar a festa aquest cap de setmana. El primer que hem de recordar és que és l'aniversari de l'Albert, així que... És aquest cap de setmana? No, espera. Sí. Sí, és veritat. Clar, és el pròxim. Marc intel·ligent, home. Doncs és l'aniversari de la nostra segona veu, col·laborador preciós, Albert Rivella. Ja m'ha dit que marxaran de vacances. Així que feliciteu-lo, es fa gran. Seguim, doncs. Que trist demanar que em felicitin per la ràdio. Ho sento, Llavors... Felicitats, Albert. Felicitats. Em dic Albert. Hola. Vilella Lleopard. Hola, em dic Albert. I jo que sé, em podeu felicitar pel Facebook i per Instagram. Però no ho feu. No us donaré el meu número perquè em faria por que algú em digués coses estranyes, però també tinc mòbil. Sisplau. No cal que me'n regaleu cap. Seguim, doncs, amb l'agenda d'aquest cap de setmana. El Sarabà no fa festa especial. No fa res. Fa festa normal, ja no et paga. Informem, novetats, el Sarabà no fa res aquest cap de setmana. Sí, fan festa, però no fan una festa tan important com el 16 de novembre a la Cabra, que ve i està acabant, sisplau! I està acabant a la Cabra el 16 de novembre, ja sabeu. Jo sé, o sigui, jo animat per intentar complementar d'això. I vosaltres? No soc cap mena de fan d'Itaca, tampoc. Res, ja t'explicaré. No en particular, jo què sé. No hi aniré al concert d'Itaca. Jo tampoc. No? Però jo tampoc. No. Ja ens ho explicarà I on anireu, Trapelles? Ai! A casa de dormir. On aniré? A fer feina de la uni. No, farem alguna cosa. Podem fer alguna cosa junts. Mira. L'Eloi aquí llançant canya. Així de fàcil fer plans amb la gent. Imagina. Tant temps jo sol, saps? Vinga, va, seguim, que si no, no acabarem. Llavors, havent-vos fet una mica del repàs de totes les festes que podeu anar, ja sé... Que falten... Marc, o sigui, per molt que parli l'Enric, no deixis de parlar tu. Ja, saps el que costa, tio? Ja ho sé. No soc professional. Doncs vinga, seguim amb el repàs de les xarxes socials, perquè ja hem repassat l'activitat. Manlleu, la veu del Ter. És impossible, Marc. Presenta John Cabot Warner. No es pot. Anava a repassar una mica les nostres xarxes socials per tal que ens pugueu escoltar. Ho faré jo directament, així no us queixeu. Repassem. El nostre Instagram i Twitter és @serendipia_fm. El nostre YouTube és Serendipia Ràdio Manlleu. Ens podeu escoltar també a Spotify i iTunes, a l'apartat de podcast, amb el nom de Serendipia, com també a l'iVoox amb el nom de Serendipia. I recordeu que cada dimecres a les 10 a Ràdio Manlleu, a 107 FM. Endavant i arriba!